professor, sono andato meglio del basket di des de Quimo e venire a donare la mia nuova mona nel Jaume Toni per aver conseguito arrivare a questa finale, aquest torneig tan important, no? Com és el Roland Garros. I bé, m'han demanat si podia fer una pregunta i jo m'agradaria demanar-li que m'ho expliqui un poc el que costa arribar a una final com aquesta, tot el que suposa i tot el camí que hi ha darrere per aconseguir un èxit com aquest. I una altra pizza meva, enhorabona i que continuï amb èxits. Sí, com ella diu, aquesta final no és només una setmana de torneig, no? Són els camins des del 2000 i pico que jugo a tenis, que aquest és camí que te fa arribar en aquestes finals, la feina cada dia, el que hem de dir políticament correcte, que fem feina cada dia, encara que no sé si és vera. Crec que aquesta final és un torneig difícil, no? Comences un dissabte i jugues un partit i no saps si estaràs de fora, no? Tampoc penses en el cap de setmana següent, penses en el primer cap de setmana, penses en passar el primer partit, i així com van passant els dies, tinc un dones compte que aquest capaç d'arribar a dalt i la confiança jo mateix i ganes de competir, crec que en el final no duen allà. Bueno, ara passarem un poquet més enmig, perquè durant unes setmanes vaig demanar un altre vídeo, no arribava, però ha arribat en persona. Ara parlarem de foco. Bueno, Mariona, que va ser la campiona d'Europa en la selecció espanyola i que va venir un dia i va fitxar pel Barça i se'n va anar a Suïssa i ahir va fer un gol a l'Anderlecht, ara ho és aquí. Bueno, hem de dir que a vosaltres dos, crec que sou els companys que més vos animau per Twitter, Sant Mallorquina i que ja s'ha de dir Twitter cada dia. Més avant. No, però m'agrada ser d'ella, no? M'agrada ser d'ella. I que millor que fer a través de la societat social, que sempre queda millor, no? Bueno, Mariona, tu m'has dit que volia fer 5 preguntes, però deixarem amb una perquè hi ha molta gent que ha de participar. No, primer m'ho van a disculpes perquè no he tingut temps per fer-te el vídeo, però també és una hora bona per el premi, per tot el que estàs aconseguint i així com en Rafa Nadal tu dius que és teu ídol de seguir, ojalà tu puguis ser de molt de tenistes d'aquí un parell d'anys. I la meva pregunta m'agradaria saber quin és aquest moment aquí de les temps, quin és el teu moment preferit. N'hi ha molt de moment, no? Un dels moments que sempre crec que recordaré, i igual ho dic una tonteria perquè la final de Roland Garros sempre pot ser més emotiva, però crec que el punt definitiu quan guanyem a Alemanya les semifinals de la Davis Cup Junior d'allà a Mèxic, i també el punt definitiu que el tenc gravat quan guanyem la Copa definitivament. Crec que aquell torneig, tant jo com ja he dit, tant jo com els meus companys, ens va apoyar un petit vot de qualitat. Crec que aquell moment és una cosa que m'agradaré i avui mateix me'n recordo que estava mirant els vídeos i la pell encara no parlava d'ell. Doncs hem d'aprofitar que la Mariona és aquí. Quina valoració fas del campionat d'Europa? Una final davant d'Holanda, 1-0, van obtenir ocasions per anar a la manera per marxar. Bueno, sí, en el moment sí que sents tristesa, vols que se t'escapa el que és un somni, poder ser campió d'Europa, però bueno, així quan va passant el temps em dones compte que te quedes amb l'experiència i vàrem tenir errors en els partits, no vàrem acabar passant ruptura i molt contenta per el que hem aconseguit i a part dels fallos que vàrem. Arribes a Mallorca, sopar, despedida i estàs amb la dutxa. Sí, la veritat és que ha estat un estiu un poc mogut, però afirmaria perquè tots fossin iguals. Tom ha sortit molt bé, tenim molta sort de fitxar pel Barça i res, xerrar amb ell, que és el seu. Bon any, xerrar amb ell. Bé, la darrera pregunta, ja com va ser el gol davant l'Anderlecht ahir? No, simplement ja no va tenir molta transcendència, anàvem creus a 1 ja i van treure una falta ràpida, només vaig fer molt esport. Moltes gràcies per venir.